dies 11 i 12 de juliol, organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat, en el Pitch Empat Portal del Roc, a la comarca del Garraf, es va celebrar la 10a edició de la Copa Catalunya Trofeu Soliu. On van participar els 8 equips millor classificats del Campionat de Catalunya per equips. Els participants van ser els equips de primera divisió, el Pitch Empat Badalona, que va ser el campió de l'edició passada, Franciac, Gualta Grup Escrivà Interiors, Xerinola Tenis Mora, Can Rafel, La Tratoria Lleida, Vallroman Asà i Tinc Handicap 1. Dissabte a les 9 del matí i amb temperatures molt elevades començava la primera ronda de la competició. En cada enfrontament entre dos equips hi havia 9 punts en joc, 3 parelles foursome i 6 d'individuals, tot sota la modalitat match play, joc per forats. Joan Hernández, president del Portal del Roc. A veure, Joan, què representa per al camp una competició com aquesta de la Copa Catalunya? Doncs mira, un compromís molt important perquè aviam, és una finalíssima on jugadors, diguéssim, que juguen aquí, els 8 equips que han jugat, són d'un gran nivell, doncs suposa tenir tota la instal·lació, diguéssim, tot el pitch empat, diguéssim, tenir-lo en les millors condicions. Condicions que ells ens exigiran i condicions que nosaltres els hem d'oferir perquè ells puguin, doncs això, donar tot el que ells saben en el seu joc, diguéssim. Els equips que arribaven a semifinals eren els de Badalona, Can Rafel, Gualta i Franciac. Can Rafel guanyava per un ajustat 5-4 al Pitch Empat Badalona i Franciac guanyava a Gualta per al mateix resultat. Wasting my days. Truth weighs heavy over me. Han passat 4 anys de l'última Copa Catalunya que vau guanyar. Avui torneu a estar a la final. Us ha costat? Ens ha costat i moltíssim. Al matí hem jugat en Gualta i fins l'últim pat de l'últim green de l'últim partit no hem acabat guanyant la partida. Ara heu acabat els foursomes amb Can Rafel, 2-1 a favor de Can Rafel. Com veus els individuals? Bueno, 2-1 hem de sortir per totes. Ficar tota l'artilleria, animar molt l'equip i que sortin a intentar guanyar un parell de punts ràpids, perquè si no, si ens guanyen alguna cosa, es posarà molt complicat. Now I'm never gonna say it, but I'm happier this way. Hemos hecho un gran fin de, hay mucho en juego aún y mucho para hacer, pero de momento la cosa va bien, el equipo está muy unido y estamos pasando un fin de espectacular. Estáis en la final con Franciac, habéis jugado los foursomes y vais 2-1. ¿Los individuales? Yo espero los individuales son como los foursomes, porque hemos pasado genial, han sido partidos muy duros, muy duros, yo creo. En el momento hay ninguna ventaja de ninguno de los equipos. Yo creo que va muy igualada, Franciac es muy fuerte y para ganar contra Franciac tienes que estar a tope. A la final jugada diumenge, Franciac es proclamava campió guanyant a Can Rafel per un resultat de 5,5 a 3,5.
L'equip de Franciac és la tercera vegada que guanya la Copa, que també la va guanyar el 2005 i el 2011. En tercer lloc va quedar Gualta Grup Escrivà Interiors, que va guanyar el pitch empat Badalona per 5,5 a 3,5. La cinquena posició va ser per Xerinola Tenis Mora, que va guanyar per 7-2 a Vallromanes A. Aquest any era la segona edició de la Copa Catalunya de segona, tercera i quarta divisió. La segona divisió es va jugar al pitch empat Fornells i va guanyar l'equip de Franciac Pitch. A la tercera divisió la va guanyar Sant Andrius, al camp del Vendrell, i la quarta divisió jugada al pitch empat Bellpuig la va guanyar Xerinola Handicap 1. El portal del rock per de Tia Green.